Benvinguts al Temps Afegit, el programa de futbol de Canal 21 que us acompanya tots els dilluns a partir de les 10 de la nit. Avui repassarem marcadors i entrevistarem a Sergi Segura, secretari del Remolins Bitem i coordinador del Campus Bitem. Comencem! I comencem parlant-vos de la tercera divisió. Germán Inglés i el Futbol Club Ascó han arribat a un acord i el tècnic que s'ha assegut a la banqueta riberenca les dues últimes temporades no seguirà la propera campanya a Primera Catalana després del descens de l'equip. Pel que fa a l'Ascó, la nova junta, encapçalada per César Caballero, serà l'encarregada de buscar el substitut de Germán Inglés i de confeccionar el projecte per a la propera temporada 2022-2023. Abans de tot això, però, este cap de setmana, l'Ascó va acabar la Lliga, la tercera divisió, se va acomiadar d'esta categoria, perdent contra la Gramenet per un marcador final de 2-4. I parlem ara de la Rapitenca, és l'altra cara de la moneda, segueixen imparables, la Rapitenca va guanyar 0-1 al camp del Vistalegre i continua liderant amb pas ferm la Primera Catalana en un total de 48 punts. A més, els del Montsià porten una dinàmica espectacular, atenció, de 12 victòries i 7 empats en els últims 19 encontres. El partit davant del Vistalegre se va resoldre gràcies a un solitari gol d'Edgar al minut 54, que va arribar després d'una internada de Sancho, el qual va centrar l'àrea perquè el seu company anotés el 0-1. Als últims minuts, els ebrencs, que haguessin pogut augmentar l'avantatge, van saber defensar este marcador que els hi va donar 3 punts d'or. Us informem ara del playoff d'ascens a la Primera Catalana, on el Club Deportiu Tortosa va remuntar el partit contra la Canonja i segueix aspirant a l'ascens. El Club Deportiu Tortosa va aconseguir remuntar el partit del playoff d'ascens a Primera Catalana contra la Canonja i va acabar guanyant 2-1, amb el que manté intactes les opcions d'ascens. Se van avançar els tarragonins, només començar el partit, però la segona meitat, ja a l'últim tram de l'encontre, els tortosins li van donar la volta al marcador, gràcies a dos gols aconseguits per Conu als minuts 84 i 92. Els visitants van jugar amb 10 homes des del minut 56. Al final del maig, se van viure alguns moments de tensió. Jordi Fabregat, entrenador del Club Deportiu Tortosa, valorava la confrontació. Necessitàvem guanyar, que s'ha ficat el partit en contra al començament del partit. Ells, l'equip adversari, pues, ha replegat per detrás de la pilota i ha intentat, pues, defensar l'avantatge que tenia, i nosaltres hem tingut moltes situacions i ocasions de gol jugant bé, jugant obrint el camp, jugant per dins també, i jo crec que la primera part, pues, hem pogut anar molt, com a mínim, empatant el partit i ens hauria donat més tranquil·litat. A la segona part, clar, a més va el partit, pues, els nervis, alguns jugadors que estan més esgotats, però hem seguit dominant, el que no teníem les ocasions clares de gol, i bueno, doncs, ha arribat el premi ja molt a postrimeries del partit, i a nosaltres realment això ens, doncs, ha donat una sensació de guanyar un partit a través de l'esforç i de la lluita, de la continuïtat, de la perseverància, que no és el mateix que guanyar un partit a la millor fàcil, sinó que aquest partit és un partit que pot ser un punt d'inflexió i l'intentarem agafar en positiu. En altres resultats de la jornada, l'Aldeana va perdre contra el Cambrils 2-1 i l'Ampolla va caure davant el Redis 0-3. Ara mateix, els dos equips que estarien en posició d'ascens serien el Redis amb 13 punts i el Cambrils Unió amb 10, però el Tortosa és tercer amb 9 punts. Per la seva part, la Canonja ocupa el quart lloc amb 5 punts, l'Ampolla és penúltima amb 4 i l'Aldeana última amb 1. Us informem ara que a la fase de permanència de la Segona Catalana, el grup 8.1, el Perelló, ja descendit, va perdre 3-0 a la Pobla, i l'Ebre Escola, ja salvat, va guanyar 3-1 a la Floresta. Pel que fa al grup 8.2, destaquem que el Remolins Bitem va guanyar a l'Amposta 1-0 i tant Amposta com Remolins Bitem, els dos equips, buscaran la salvació a l'última jornada. Al grup 8.3, d'esta fase de permanència a la Segona Catalana, l'Ulldecona va perdre contra l'Altafulla 2-1, però està salvat, i el Mola Nova, ja també en la permanència garantida, va perdre contra el Roda 0-2. Finalment, al grup 8.4, la Sénia va superar el Morell 1-2 i el Camarles va golejar el Bonavista 6-1. Cal dir que la Sénia i el Camarles tenen molt ben encarada la permanència. I bon, anem ara a la tercera catalana, on el Jesús Catalonia va superar 1-2 al Flix en la 26a jornada del grup primer de la tercera catalana i va consolidar encara més el seu liderat a la categoria. En altres partits de la jornada, el Santa Bàrbara va golejar l'Olímpic 0-6, l'Amposta B va guanyar el Godalla 3-2, precisament estan veient imatges ara mateix d'este partit.
L'Ametlla i el Roqueteng van empatar a 0, el Jesús i Maria va golejar el Tortosa B 0-5, el Gandesa i la Cava van empatar a un gol, el Corbera va superar l'Alcanar 5-1 i la Rapitenca B va guanyar el Benissanet 3-1. És líder el Cata amb 65 punts, per davant de la Cava amb 58, el Jesús i Maria amb 57 i el Roqueteng i el Gandesa que en sumen 52. Per la part baixa, l'Olímpic Mora d'Ebre és cuer i està en posició de descens directe, ja que fins al moment només ha pogut sumar 5 punts. Parlem ara de la quarta catalana. La 28a jornada del grup 20 de la quarta catalana se van donar els següents resultats. El Pinell va guanyar la Fatarella 4-2, el Ginestà va superar el Catalònia B 2-3, la Cava B va vèncer el Sant Jaume 2-4, l'Aldeana B va guanyar el Jesús i Maria B 2-1, el Camarles B i el Gandesa B van empatar 3 gols, el Tivenys, que superava a l'Ebrescola B 3-4, el Xerta i l'Ametlla B van empatar un gol, el Perelló va superar la Galera 4-3 i el Masdenverge va sumar els 3 punts sense jugar, donat que per jornada li tocava enfrontar-se a l'Olímpic, que com ja sabeu fa setmanes que es va retirar. Ara mateix està en posició d'ascens directe el Masdenverge amb 65 punts, seguit del Gandesa amb 61 i del Xerta amb 60. I abans de passar a l'entrevista, un últim apunt, en aquest cas de futbol femení. A la segona catalana femenina, la Rapitenca va empatar 2 gols en l'escola de futbol base del Vendrell i la Plana va empatar 1 en l'Otàrraco. A falta d'una jornada per acabar-se el campionat, la Plana ocupa el 5è lloc amb 40 punts i la Rapitenca és 6ª en 36. Moment de fer l'entrevista ja al temps afegit. Avui tenim aquí els nostres estudis a Sergi Segura, secretari del Remolins Bítem i coordinador del campus Bítem Pepe Roig, al que saludem tot seguit. Sergi, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, un plaer. Bé, Sergi, en seguida parlarem d'este campus Bítem Pepe Roig, però abans voldríem parlar del primer equip del Remolins Bítem. Esteu disputant la fase de permanència a la segona catalana, este cap de setmana, guanyeu a 0 l'Amposta i quedarà tot per decidir a l'última jornada, no? Com ho esteu vivint, Sergi? Sí, bueno, feia temps que no guanyàvem. Vam guanyar la setmana passada al Riudoms 3-1, el mateix resultat que va produir la primera volta de la lligueta. I aquesta setmana vam posta, vam patir molt, però jo crec que vam dominar bastant el partit i vam posta fins al final no va tindrem ocasions per a marcar. A l'últim minut, al temps de descompte, millor dit, va tindre una gran ocasió que va parar el porter de l'Aisolit, que va ser remat del porter de l'Amposta. I van salvar l'empat i bueno, van poder celebrar la victòria. Ara mateix el Vilaseca és líder, ja ha salvat en 10 punts, l'Amposta té 7 punts i el Riudoms i el Remolins Bítem ne tenen 6. Per tant, com diem, Sergi, l'última jornada en este partit contra el Vilaseca, que us ho jugareu tot, no? Sí, hem de pensar en nosaltres i anar a guanyar. En cas de que guanyéssim, estem salvats. Després ja no ens cal mirar el partit d'Amposta a Redis i pensar en nosaltres. Hem d'anar a guanyar, sí o sí. Poden hi haure caramboles, en cas que empatéssim, si l'Amposta guanya també ens salvaríem, però bé, el que hem de fer és anar a guanyar nosaltres, igual que hem fet aquests dos últims partits, i la lligueta i la lliga regular també no han fet mals partits, no hi ha cap golejada escandalosa. Han competit tots els partits, l'únic que per circumstàncies hem quedat la classificació com hem quedat. Insistim, aquest cap de setmana que el Remolins Bítem s'hi jugarà i l'Amposta s'hi jugaran poder salvar-se, a veure si tenim sort i es poden salvar els dos equips, perquè baixa l'últim d'esta lligueta, Sergi, s'ha d'evitar aquesta última posició. Sí, sí, baixa l'últim i està clar que millor seria que guanyéssim nosaltres i guanyés l'Amposta o empatés l'Amposta, que també salvaria i baixaria d'esta manera el Riudoms. Molt bé. Pendents, aquesta última jornada, Vilaseca, Remolins Bítem i Amposta, Riudoms són els partits que queden per definir aquesta última posició de descens, qui l'ocupa. El primer equip, temporada complicada, no? Sergi, explica'm-nos una mica el projecte que vau fer al principi i com ha anat. Sí, el projecte era de continuïtat. Després de tot el tema del Covid i la pandèmia, la plantilla era quasi bé la mateixa, alguna baixa i alguna alta, però mínim. I vam anar a competir la lligueta, igual que ho haguéssim fet una lliga normal, una lliga amb equips ebrencs, molts de derbis, molts de partits, molta tensió, partits molt igualats, i vam començar molt bé, guanyant les dues primeres jornades, vam empatar la tercera, però després, per diferents coses i la categoria, hi ha molta diferència de tercera catalana a segona catalana, se nota, el nivell és molt alt,
i estarem competents contra clubs també que tenen molt més de nom que el nostre, i pressupost ja... Perdó, ja no ho dic. Però bueno, jo estic content de la temporada, ja t'he dit abans que pel que fa a partits s'ha disputat tots els partits i han tingut ocasions de guanyar-nos tots. Algun potser s'ha decidit abans, però de nivell jo crec que hem donat, per la plantilla que tenim, hem donat un bon nivell. No sé si heu començat a pensar la propera temporada, Sergi, o esteu pendents de veure finalment si se salva estar a la categoria segona catalana o no, heu fet algun pas ja cara a la propera temporada quan a plantilla o en quant a entrenador? No, de moment encara no hem parlat ni res, però bueno, esperem esta setmana. A part acabarem també abans que algunes competicions, com la tercera catalana i algunes altres, i jo crec que després d'esta setmana ja sabrem els resultats i podem començar a parlar. I quan a l'entrenador, per això, Jordi Vallès, la idea és que seguisca, s'estigui a la categoria en què s'estigui? Ja et dic, no em comenta res, però bueno, estem contents nosaltres amb ell, ell també està content amb nosaltres, suposo, i bueno, ja, com dic, ja ho parlarem. Però bueno, ara estem centrats al camp de Vilaseca. Centrats en treure els tres punts aquí al camp del Vilaseca. Parlem de la base, Sergi, perquè estos anys atràs, fa anys, no, el Ramon Esvítem tenia tota la línia d'equips, però ara la base costa, no? Quants equips teniu ara i quin treball s'està fent? Sí, havíem tingut totes les categories, és cert. Després van començar a baixar equips per falta de jugadors, problemes de transport de Tortosa a Vítem i tot un cúmul de circumstàncies que al final se va acabar tot just l'any de la pandèmia també en poques categories. Jo l'any 2020, perdó, abans de tot el tema de la pandèmia vaig deixar la coordinació del club per temes familiars i després ho va agafar un noi, Dani, que crec que ha vingut en alguna ocasió, Dani. Sí, sí, sí. I bé, ells ho han intentat portar el millor possible, però han intentat fer un juvenil, l'última hora no ho van poder fer per falta de 3 o 4 jugadors. Tenim un equip de prebenjamí i benjamí mesclats, l'únic que des del 2019, pel tema de la pandèmia, no han pogut fer equip i estan entrenant sense competir. Farem alguna amistosa a la final de temporada, però no han pogut fer equip per a competir tota la temporada. Però bueno, hi ha 10 o 12 xiquets que estan entrenant i bueno, molt bé. I a banda tenim el femení. El femení també estan, quan vaig deixar la coordinació, van fer càrrec dos jugadors de femení, Mònica i Míriam, que estan fent un bon treball. I bueno, han crescut en nombre de jugadores, ara en són 14 crec, 13 o 14, i en la continuïtat de l'entrenador s'estan notant els resultats. Han estat lluitant per la quarta i quinta posició. Molt bé. De cara a l'any que ve, perspectiva de fer algun equip més, a part d'estos, Sergi? Confiem fer l'equip de prebenjamí i benjamí. Esperem que poguéssim tindre els xiquets per a competir, per almenys al Consell Escolar, al Consell Esportiu, de Vallseca. Molt bé. Per què costa tant formar equips, Sergi? No ho sé. Jo suposo que són un cúmul de circumstàncies. Tenen molta varietat, els xiquets, per a escollir. També, no sé, hi ha molta varietat d'equips, aquí a la zona són diversos equips que poden anar, i tot una mica, les circumstàncies aquestes. Jo trobo que xiquets n'hi ha, també, però no és com abans, que sol estava al futbol, hi ha més comoditat, no sempre, no en tots els casos, però en molts casos hi ha més comoditat per part dels pares o les famílies, i potser prefereixen altres activitats, de més d'estar a casa, no ho sé. Diferents motius, eh? Costa en general treure també, Sergi, més jugadors de la base, ja parlo en general, de tots els clubs, costa més treure crios per al primer equip de la base, dona la sensació, que fa uns anys. Sí, sí, jo trobo que sí, que costa. Sempre ha costat, l'únic que potser abans, no ho sé, potser es donava més oportunitats o... No ho sé, però costa molt pel tema que aquí som menys gent, en principi, i s'acaba apostant per la gent més veterana i costa als jugadors joves apostar per ells. Costa donar l'oportunitat, vols dir? Jo crec que sí. Als jugadors joves, eh? Molt bé, no sé si ens han deixat alguna cosa referent al primer equip a comentar, Sergi, del primer equip.
En principi... Ja hem fet un repàs, no? Sí. Passaríem, en tot cas, a la segona part de l'entrevista, a parlar d'este Campus Bitem Pepe Roig 2022, organitzat pel Remolins Bitem, no? Sí. Sergi, estimat Pepe Roig i recordat, eh? Sí. Recordem precisament per què porta el nom de Pepe Roig el campus, Sergi. Sí, el 2009 va ser el primer any, però ja ho comentàvem en Pepe i jo, ja estàvem comentant de fer alguna cosa a l'estiu, que al poble no es feia res, i vam aprofitar l'any 2009 que feien unes obres a l'escola i a l'estiu l'únic que es feia és unes classes d'anglès al col·legi. I aquell any que vam fer les obres no vam fer res. I dic, doncs enguany és l'any. I vam provar de fer-ho i bueno, vam tindre... La idea era de fer un campus de futbol per a captació de jugadors i això. Però vam veure que es van apuntar moltes xiquets molt petits, i vam canviar el format i ja vam fer un campus multiesportiu, que a la llarga del temps s'ha anat actualitzant i innovant i fent coses noves i fent un campus molt divers. Uh-huh. Del 27 de juny al 5 d'agost són les dates, eh? Sí. De dilluns a divendres i de nou fins a les 2 de la tarda, no? Què heu preparat per a aquests menuts? Sí, enguany que és la 14a edició, la novetat més important a hores d'ara és el logotip del campus, que gràcies a la col·laboració de l'empresa Globals de Tortosa han pogut fer un logotip molt xulo, la veritat que ens vam entendre ràpid i va quedar molt bé. I ha sigut el logotip que feia anys que desitjàvem i bueno, en aquesta 14a edició ha arribat. Després, com a activitats, repetim les que estan tenint més èxit com de tots els anys i les que fèiem que tenien èxit abans de la pandèmia, que no hem pogut fer aquests 2 anys, tot i que hem seguit fent el campus amb menys participants. Algunes activitats per tema de pandèmia no es podien fer, però enguany esperem poder recuperar tot, tenim previst recuperar-lo. Quines són? Sí, l'activitat més important i que tots els xiquets estan esperant és l'acampada. L'acampada nocturna, que consisteix en quedar-se en dijous de matí a les 9 de matí, passen tot el dia i els petits els venen a buscar a les 10 de la nit i els grans se queden a estar demà a les 9, a les 2 del migdia, que els venen a recollir. I allà mateix camp de futbol entren des de campanya i acampem. Per la tarda, o dijous per la tarda, fan activitats, a part de la piscina que tenen, que la M de Bitem no cedeix, a part de la piscina fan diverses activitats, fan uns balls de cara als pares, fem unes actuacions, l'any passat va vindre el MAC MG de Ullacona, enguany tenen 2 actuacions de música, i després, enguany no sé si podran vindre, però tots els anys en acabar fem un petit correfoc també com a cloenda de l'acampada. I després ja, en principi, anaven a dormir. Els que tenien son. En principi, eh? En principi. Molt bé, molt bé. Estan obertes les inscripcions, Sergi? Se pot apuntar la gent ja? Sí, sí. Les inscripcions vam obrir el 23 d'abril. Ho vam fer l'any passat així, ens va anar bastant bé. Coincidint en el dia de Sant Jordi, ja que l'any passat i enguany, gràcies a la col·laboració de la direcció i professorat del col·legi de Bitem, han fet un concurs de dibuix al col·legi i allí escollim uns guanyadors que surten al cartell del campus i els segons i tercers classificats surten al flyer d'inscripció. La col·laboració l'any passat i enguany de... Perdona, els que estem veient, Sergi, són els guanyadors, crec? Sí, aquests són els guanyadors, sí. Són els dibuixos guanyadors. Que per a la presentació vam imprimir els cartells i flyers sense els noms. Perdona, Sergi, que estem veient aquí són segons i tercers, no? Correcte. Els que van quedar segons i tercers. I ara, per les xarxes socials, ho publicarem amb els noms dels guanyadors, ja. Molt bé. El col·legi ens ha donat una llista en un sobre tancat i una professora del col·legi ho va obrir i llavors davant de tothom van servir els guanyadors. El jurat va estar format per monitors del Campus Bitem i la col·laboració, com l'any passat, dels Urban Sketchers de Tortosa. L'associació d'Urban Sketchers, l'any passat ens van col·laborar fent de jurat, enguany també, i a part muntem una jornada juntament amb ells fora del campus, de l'horari de campus, tot i que les famílies que volen poden vindre, els xiquets, pares, els que els agrada dibuixar i vulguin provar-ho. Fem una jornada. L'any passat va ser a la Masada, la colònia de Gasol, va ser un dissabte matí, i l'assistència va ser d'uns 30 dibuixants amateurs, i després de tots els xiquets, que van ser uns 40.
Molt bé. I enguany està prevista que l'activitat se faci igualment, un dissabte matí, al Mas del Bisbe, un altre lloc emblemàtic de la població. I tant, un altre lloc emblemàtic. Fins quan se poden fer i quina és la manera de fer les inscripcions, Sergi? Sí, les inscripcions se poden... Tenim els flyers als comerços de la població, hem estat a l'Expo Ebre també, repartint-ne, i després podeu demanar-ho al correu campusvitem@gmail.com o al telèfon 696-921-327. Molt bé. Vale. Uh-huh. També tenim compte al Facebook, és 14 Campus Vitem Pepe Roig, i a l'Instagram, el mateix nom. I fins quin dia, Sergi? Sí. Inscripcions tanquem el 20 de juny. 20 de juny, eh? Depèn dels inscrits que tinguéssim, podem allargar les inscripcions o no. Però al principi és 20 de juny perquè comencem el dia 27. I heu començat a tindre ja inscripcions? Sí, Sergi? Portem unes 12-15 inscripcions. El tope quin és? Tenim tope? De tope no ens han ficat tope. L'any que vam ser més vam ser 84. Jo crec que l'any passat vam ser 60 exactes, també. Jo crec que sobre els 60-70 estaríem. Calculem. Calculeu, eh? A quines edats per això, Sergi? Perquè no tothom... No, pot... Sí, no, fem de 3 a 12 anys. Els que tinguin 3 han d'haver cursat P3. Uh-huh. Això és un requisit que demanem perquè hi ha molta diferència si no han anat a l'escola encara, que si han fet el primer curs de l'escola en tema independència, se nota bastant. Uh-huh. Preus assequibles, no, Sergi? Us podem dir? Preus, sí. Conservem-los de fa 2-3 anys. Els mateixos preus, l'únic que hem incrementat un pelet perquè fem 6 setmanes. L'habitual és 5 setmanes, en els 14 anys hem fet 2 vegades 6. I l'any passat, per causa de la pandèmia, va haver-hi un grup confinat i vam ampliar una setmana més per a aquests xiquets que poguessin disfrutar una setmana més. Molt fem 6 setmanes i sí, se poden triar separades, tot el campus junts són 220 euros. I per separat se poden triar, una setmana són 80, 210, 340, 4 setmanes són 170 i 5 setmanes 200 euros. I total 220, com he dit abans. I això inclou 2 camisetes del campus, l'assegurança, després inclou també el dia de l'acampada un àpat, que és esmorzars i berenars. ¿Vale? L'únic que es paga abans del dia de l'acampada és el sopar. Però, aquest any passat va incloure perquè vam anar a un restaurant de la població. Uh-huh. Si podem continuar les normes tot habitual abans del Covid, el sopar el fem al recinte de festes, en fem totes les activitats. Molt bé. De quins llocs solen vindre els xiquets, Sergi? Sobretot de Vítem o de més llocs també? Sí, en general són de Vítem. També tenim de Tivenys, de Tortosa, Reguer, Roquetes... Hi ha diversos llocs, però habitualment és de Vítem. Però bueno, pel boca a boca, pues, els que queden contents, que són la majoria, repeteixen i comenten amb un amic o una altra mare i solen venir. I solen vindre, eh? Llocs. 14a edició, campus plenament consolidat, ja podem dir, no, Sergi? Conegudíssim, eh? Sí, jo crec que sí. Estem fent coses noves, estem pensant coses noves perquè és difícil, la població té un espai limitat. Les excursions intentem buscar espais nous que puguen arribar als xiquets, està clar que excursions llargues no podem fer, però hi ha diferents llocs i clar, potser els de la població repeteixen any rere any, però hi ha xiquets nous que no han vingut mai i hi ha llocs que no han vist mai. I també intentem buscar llocs nous, activitats noves, tenim una activitat enguany que volíem fer abans de la pandèmia i que estem intentant fer-la enguany, també que els agrada molt. I coses així, anar innovant per a que no es faci avorrit sempre el mateix. Uh-huh. Molt bé, innovar-se, renovar. Sí. Recordem, Sergi, el lloc, el Gmail, on es poden apuntar, i el telèfon també, fins al 20 de juny, si no me'l recordo, has dit? On es poden apuntar, este campus Vítem, Pepe Roig, crec que 20 de juny, has dit? Sí, 20 de juny. La data tope, eh? Sí. Recordem el Gmail i el número de telèfon, Sergi. El telèfon és el 696-921-327 i el Gmail és campusvitem@gmail.com. Uh-huh. No? Perfecte, Sergi, doncs no sé si se mos ha quedat alguna cosa a afegir, fer una crida, no?, que els xiquets i xiquetes entre 3 que haguin cursat P3 i 12 anys que es puguin apuntar i puguin xalar, no?, l'este Campus Vitem. Sí, eh? Sí, sí. Invitar-los a que ho proven, si volen una setmana sol. La majoria, hi ha molts que proven una setmana
i després s'apunten dos o tres perquè els agrada. Sol invitar-los a que provin i si els agrada que continuen. I bé, donar les gràcies a l'AMD per ser les nostres instal·lacions, AMD i Vitem, instal·lacions i la piscina, i totes les felicitats, igual que el Ramon Vitem. I res, comentar que estem registrats a la Generalitat conforme fem unes colònies d'estiu, un casal d'estiu, perdó, i tenim conveni amb l'Escola d'Esplai de Tortosa i la Fundació Pere Tarrés perquè puguem tenir monitors en pràctiques. Comentar que tots els monitors que tenim són titulats i també anem acollint monitors en pràctiques perquè puguem fer les pràctiques de Vitem. En tot el que us ha explicat, Sergi, m'imagino que molt de volum de feina, no? Això s'ha de preparar mesos abans perquè surti tot sí. Bé, no? El volum és bastant gran. Vam acabar el campus i ja vam començar a preparar l'enguany. El proper. Pensant que no portaríem mascaretes i esperem que no en portéssim. I, bueno, la major part porto jo, però sense l'ajuda de la directora Maria Pinyol i el noi que està en pràctiques, que ha sigut monitor molts anys, i enguany està en pràctiques de director també, que és Àlex Salvador, sense ell i els altres monitors que tenim, no ho podríem fer, està clar. I l'ajuda d'Àlvaro Olí també. Álvaro, sempre. Perfecte. Sergi, doncs, ja hem fet un repàs sobre el que no s'ha quedat res per dir. Gràcies per acompanyar-nos, un plaer, perquè Sergi, doncs, a part, com diem, de ser secretari del Remolins Vitem i de ser coordinador del campus Vitem Pepe Roig, és un bon amic des de ja fa molts, molts anys. Sergi, estem segurs i desitgem que, una, el Remolins Vitem se salvi, el primer equip, i l'altre, que este campus Vitem Pepe Roig, que es farà, insistim, del 27 de juny fins al 5 d'agost, i teniu temps d'apuntar-vos fins al 20 de juny, com us deia Sergi, al correu i al telèfon que us ha comentat, i que val molt la pena perquè podeu trucar molts de pals dins del mateix campus. O sigui, estem segurs que serà, com dia, un gran èxit. Que vagi molt bé. Molt Sergi, bé. Gràcies per compartir aquests minuts. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, i en Sergi Segura acabem ja el temps afegit d'avui, no sense abans donar-vos gràcies per la vostra atenció, per la vostra fidelitat i recordar-vos que de l'esport no para Canal 21, demà a les 10 de la nit tornem en el nostre programa de poliesportiu en tota l'actualitat poliesportiva ebrenca, molt carregada, com ha passat les últimes setmanes, déu-n'hi-do, el munt de notícies que hi ha, el munt d'activitat que hi ha hagut, i també en una entrevista força interessant a Iker García, pilot de les cases d'Alcanar, que ens parlarà del seu nou repte. No us ho perdeixeu, hasta demà, gràcies.